llums s'han apagat. Han quedat el pastís. I aplaudien els pares, els tiets i els amics, tots alhora, agrupats en un únic crit. Que demani un desig! Que demani un desig! I tu, nerviosa, com sempre que et toca ser el centre d'atenció, has ficat els ulls en un punt imprecís del menjador. Un segon, 2 segons, 3 segons, 4. I 5. Els teus ulls cavalcaven buscant un desig, aplaudien els pares, els tiets i els amics, t'enfocaven amb càmeres de retratar, una veu comentava ai, que guapa està, i jo en el fons m'acabava el culet de la copa, decidit de trobar un raconet adequat per fer-me petit, del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit, per un cop empetitit, sota els taburets i la taula allargada pels 2 cavallets, fèrem-me pas amb prudència per un entramat de sabates d'hivern, de confeti aixafat i esprintar maleint la llargada dels meus nous passets i amagar-me entre un tap de suro i la paret, just a temps que no em mengi els collons de gatet i escalar les sanefes del teu vestit i falcar el peu esquerre en un descosit i arribar-te a l'espatlla i seure en un botó i agafar un palet d'aire i amb un sol tiró enganxar-te un cabell i impulsar-me en un últim salt final i accedir al teu desig travessant la paret del llagrimal. Ara un peu, ara un braç, ara un cor, ara el del desig, veure si hi ha bon ambient, repartir unes targetes, ser amable amb la gent i amb maneres de jove, discret i educat, presentar els meus respectes a l'autoritat, escoltar amb atenció batalletes curioses als més vells, fer-me fotos catxondes amb altres il·lustres viatgers i amb un home amb corbata que no sé qui és i en el núvol de somnis que tens a l'abast i entre d'altres que ho sento però ja mai viuràs detectar un caminet que m'allunyi del grup o una ombreta tranquil·la on desapercebut estirar-me una estona i per fi relaxar-me celebrant el plaer indescriptible que és estar amb tu avui que et fas gran. Mentre fora de l'ull les espelmes es van apagant.